La Llei de Protecció de Dades Personals diu que perquè una empresa pugui tractar les teves dades personals t'han d'informar i tenir el teu consentiment. Aquestes són algunes de les empreses que ho violen. YouTube, Instagram, WhatsApp, Android, Airbnb, TripAdvisor, Apple, Amazon, Spotify, Google, Netflix. Dazn, Facebook. Empreses investigadores estan creant bases de dades amb les cares de les persones sense que elles ho sàpiguen. Cada cop que s'obre Siri, es grava i es registra tot el so que hi ha al teu voltant. unes 5.855 aplicacions infantils violen la normativa de privacitat infantil. Siri es pot activar sense voler i aleshores gravar tot el so que hi ha. A vegades ha gravat algunes conversacions privades. Instagram té la possibilitat de posar la ubicació quan penges una imatge i això és dolent perquè la gent pot saber on estàs, la teva ubicació.